Amb aquesta sentida benvinguda ha rebut el públic els membres de la Jove Orquestra de les Illes Balears. Minuts més tard ha començat el concert, el primer d'aquesta orquestra. Ho han fet amb un fragment de l'obra Don Giovanni de Mozart. I és que un dels objectius d'aquesta orquestra és, assegura el seu director, Joan Barceló, acostar-se al repertori més clàssic. L'objectiu és totalment pedagògic, és perquè els altres una vegada estan estudiant doncs comencin a conèixer el que es toca també dins l'orquestra, repertori orquestal, sobretot repertori clàssic, que és que no se fa moltes vegades i és base per començar a tocar plegats, perquè els aprenguin com comporta-se, com tocar i conèixer repertori orquestal. Fa manco de 5 mesos que començaren a assetjar, temps en què han aconseguit una complicitat entre els músics propi d'una orquestra professional amb anys de rodatge. Bueno, em van plantejar en els joves del conservatori, segurament si els interessaria fer una orquestra jove, però una orquestra jove, diguem, estable, és a dir, cada setmana un ensai durant tot el curs, i bueno, va començar a venir gent, el primer ensai eren 8, i després va començar a venir gent, i mira, han arribat avui el dia de poder fer una estrena. Després d'aquest concert, on els han acompanyat alguns dels seus professors en el Conservatori, la Jove Orquestra de les Illes Balears començarà una gira per diversos pobles de Mallorca. Així que no desaprofiteu l'ocasió de veure-la en directe, perquè de ben segur no vos decebrà.